La llengua de signes no és universal, sinó que és fruit de la comunicació que han anat establint les persones sordes als diferents territoris. Aquest és el cas de Catalunya, on el Parlament ha aprovat una llei que reconeix la variant catalana com a sistema lingüístic de les persones sordes. Després de la llei, ara ja ens sentim com a ciutadans, ens sentim més integrats en societat, ens sentim com a societats del mateix nivell que la resta de ciutadans, és a dir, de ple dret. Tenim una llengua que no tenim vergonya de parlar-la, no ens n'amaguem, és una llengua que parlem públicament sense cap problema. El fet que sigui un idioma com un altre, amb variants dialectals incloses, fa que la llengua de signes catalana requereixi l'elaboració d'un diccionari i d'una gramàtica normativa que la reguli. Un procés laboriós al que la nova llei acaba de donar el tret de sortida. Per ser realistes, podem calcular que en el termini de 10 anys hi podrà haver una gramàtica completa, molt completa, i un diccionari també molt complet de la llengua de signes catalana. Mentre aquest corpus no arribi, es poden establir però decisions normatives segures que permetin començar a ensenyar una llengua comuna per tot el territori. Això permetrà que tant sords com oients puguin fer efectiu el dret d'utilitzar i estudiar aquesta llengua. El sistema tant se val. L'important és poder parlar aquesta llengua de signes i tenir una accessibilitat senzilla, no com fins ara que ens trobàvem amb tantes barreres. Es tracta, en definitiva, d'inserir a la societat la llengua de signes per tal de normalitzar la situació dels sords catalans.